L'alcalde de València, Joan Ribó, ha participat este matí en la presentació del trofeu Ciutat de València de Futbol a cadira de rodes, el primer campionat nacional de la modalitat que s'organitza i que comptarà amb equips de tot el país. L'alcalde ha donat la benvinguda a la ciutat a esta primera edició del campionat de A-Ball, futbol a cadira de rodes, una fita que se suma a les diferents iniciatives que València està protagonitzant en els últims anys. Ribó ha participat en la presentació del trofeu junt amb el regidor d'Esports, Javier Mateo, la regidora de Benestar Social i Integració, Isabel Lozano, i el regidor de Turisme, Emiliano García, en un acte en el qual han estat presents també altres membres de la corporació. Ens omple d'orgull avui poder ser partícips d'aquest primer trofeu Ciutat de València de futbol en cadira. Gràcies a un mite del valencianisme com Ferran Giner, per la idea i per haver anat guanyant adeptes i suports fins a aconseguir reconeixement oficial per a aquest esport. Compteu amb aquesta ciutat, que és la vostra, València, i amb mi com a alcalde per fer força i aconseguir que la difusió siga la màxima possible. Tant de bo aquest primer trofeu, Ciutat de València, es recorde d'ací uns quants anys com una de les bases del gran objectiu que més d'hora que tard arribarà, que és la inclusió, com heu dit ja molts, d'aquest esport en els Jocs Paralímpics. L'A-Ball, futbol en cadira, és una nova modalitat esportiva a través de la qual poden jugar a futbol persones amb o sense diversitat funcional. L'A-Ball és possible gràcies a l'incorporació del dispositiu EOS a les cadires de rodes esportives. Gràcies a este, les pinces de joc es transformen en els peus dels jugadors i es poden realitzar passes, xutar o elevar la pilota. L'origen del seu nom es troba en un joc de paraules en la llengua anglesa a través de la paraula able, que significa capaç, i que es pronuncia de forma semblant a A-Ball, que es traduiria com a piloto. Esta nova modalitat esportiva va néixer a València fa més de 5 anys, ideada per l'exjugador de futbol Fernando Giner. Des de llavors, s'ha treballat per la inclusió en el món esportiu adaptat d'esta categoria, que inspira a convertir-se en la disciplina paralímpica i que es troba en ple procés de difusió i integració en els clubs de futbol, tant professionals com aficionats i en múltiples organitzacions.